Hola, deixa'm fer-te una pregunta. Alguna vegada, en algun moment de la teva vida, t'has sentit desorientat o desorientada? Has tingut la sensació que tot al teu voltant es torna monòton i asfixiant? I que aquesta sensació es repeteix dia rere dia? Deixa'm acompanyar-te uns minuts de la teva vida per ajudar-te a entendre millor la teva situació i mostrar-te com començar a sortir d'allò que sembla ofegar la teva vida, segon a segon. És molt probable que hagis arribat a aquest vídeo perquè algú proper a tu ha volgut que el veiessis. Algú que t'estima i desitja el millor per tu. I això ja diu molt, perquè no tot el que existeix a la teva vida és tristesa o foscor. No vam ser creats per viure en l'individualisme, ni per experimentar la vida únicament a través d'una pantalla. En el fons, això ja ho saps. La nostra vida, tal com va ser concebuda, té un propòsit molt més gran i una dimensió molt més profunda de la que solem assolir. Quan travessem moments de desànim, res no ens omple. Res no ens convenç. Jo conec molt bé aquesta sensació i el cert és que moltes persones viuen així avui dia, malauradament. Imagina't amb mi un far enmig del mar, ferm, imponent, vell. Podria ser un estel? O imagina un arbre fruiter, el que més t'agradi. Podria ser un animal? De la mateixa manera que un far no pot ser un estel i un arbre no pot ser un elefant, tu tampoc pots ser allò que no ets i que no estàs dissenyat a ser. Però t'ho explico. Vivim en una societat extremadament modernitzada que, en el procés, ha descuidat els valors essencials del ser humà. La sobreinformació ens satura, el soroll constant ens confon i moltes vegades sembla que tot estigui dissenyat perquè sigui així. Un cop més, com a éssers humans, se'ns ha escapat de les mans un invent que en principi prometia millorar les nostres vides. Perquè el fracàs és gairebé inevitable si, per exemple, decidim navegar mar endins sense coneixement, confiant únicament que el vent ens portarà a bon port. Quan ho provem tot i de totes les maneres possibles i descobrim que, malgrat les grans promeses que ens feien, res no canvia, és perquè allò que se'ns oferia només buscava beneficiar-se del nostre estat emocional, molt sovint econòmicament. Invertim temps, diners, esforç i energia intentant sortir amb les nostres pròpies forces de situacions que ens angoixen i ens apaguen. I aleshores apareix la gran pregunta que tots coneixem. Com puc saber qui sóc realment si busco respostes en allò que ha estat creat per algú igual que jo? Podria un objecte domèstic com una torradora descobrir per què existeix si ho pregunta a una altra torradora? Evidentment no. Moltes vegades no patim per fer-nos males preguntes, sinó per buscar respostes en els llocs equivocats. Al llarg de la meva vida he buscat la gran resposta a la gran pregunta en molts llocs diferents i en aquest anar i venir només anava acumulant frustració. Et sona això? La pregunta «qui sóc?» no troba la resposta. Comparant-nos amb vides aparentment perfectes a les xarxes socials, seguint gurús, autors d'èxit, creient en els tarotistes o els sanadors, només fem que afegir més sensació de confusió a la nostra vida. Per què ells sí i a mi no? La necessitat de saber qui som està profundament arrelada en l'ésser humà, però no és una resposta senzilla. No n'hi ha prou de dir «soc fill o filla de tal persona». Això explica d'on venim, però no qui som realment. La pregunta «qui soc?»
només pot trobar una resposta veritable. El teu creador. Aquell que et coneixia fins i tot abans de la creació del món. Aquell que t'estima d'una manera que no et pots ni imaginar. Aquell que va crear totes les coses perquè tu en poguessis gaudir d'elles. Sí, aquell que anomenem Déu. El mateix Déu a qui molts culpen de l'estat del món, les guerres, les injustícies, del dolor humà, i que tanmateix pocs s'han aturat a buscar-lo amb sinceritat. Perquè qui ho fa, creu-me, qui ho fa, descobreix la seva veritable essència. Es troba envoltat d'un amor immens i infinit. Les persones que lliuren la seva vida a Déu no ho fan perquè siguin perfectes, ni millors, ni més fortes que les altres. Al llarg de la història, homes i dones que buscaven la veritat la van trobar en aquest camí cap a ell, buscant-lo. I si avui ets aquí veient aquest vídeo, no és casualitat. És perquè Déu està trucant a la teva vida, al teu cor. Perquè el teu creador desitja caminar amb tu i transformar la teva vida en quelcom que no et pots ni imaginar. Mira, allò que tu no pots assolir amb les teves pròpies forces, per Déu és només una frase. Que així sigui. Jo també vaig estar allà, on tu ets ara. Vaig buscar, vaig indagar, vaig invertir molt de temps i esforç, intentant trobar totes les respostes. Fins que al final, des de la desesperació, vaig clamar al cel buscant vida. Déu, si existeixes, et vull conèixer. I sí, el vaig conèixer. Et podria citar molts textos bíblics, però no vull que simplement els escoltis o els llegeixis. Vull que tu, que potser estàs en la foscor, en la depressió, en una situació que sembla no tenir sortida, t'atreveixis a clamar com jo ho vaig fer. Els resultats poden ser tan transformadors que ni t'ho creuràs. I saps per què? Perquè Déu és real. Hi ha una història que t'he captivat dels evangelis, que és la història de Jesús de Natzaret, quan va ressuscitar el seu amic Llàtzer. Però fixa't que abans de fer el miracle va demanar que retiressin la pedra. I tu potser et preguntes, no la podia moure ell mateix? Podia. Però aleshores no estaríem parlant del Déu que transforma vides. El Déu que transforma vides és aquell que s'alegra quan la seva creació participa de la seva voluntat. No hi ha res que agradi més a Déu que quan decidim obeir i moure la pedra. I ara et faig una pregunta. Quina pedra necessites moure tu? Que tinguis un dia molt beneït.